Vamos a continuar en directo. Creo que ya está nuestro compañero Paco Navarro preparado con el equipo móvil de Intercomarcal La Televisión en la ciudad de Alcoy, porque creo que tiene allí ya al presidente del Círculo Industrial de Alcoy, a Eduardo Segura, con el que va a hablar durante los próximos minutos. Paco, cuando quieras, adelante. Valencia. Bueno, pues moltíssimes gràcies. Avui ens hem ubicat en una institució de la ciutat d'Alcoi, però jo diria també que de totes les comarques de l'Alcoià, no? Estem en el círcul industrial, fixen vostès en el cor de la ciutat, carrer Sant Nicolau, i ben acompanyat amb el president del círcul industrial de la ciutat. Estem en don Eduardo Segura Espí, que té el plaer de ser president d'aquesta institució. Don Eduardo, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vostès, sempre. Quants anys estem ja d'història? Quants anys d'història té el círcul? Pues ara 152. Pronte 153, eh? Vosaltres no havíem nascut, eh? No, no, jo no me'n recordo, jo, eh? Per què, a veure, don Eduardo, per què vostè és advocat de professió, és tan actiu, per cert, don Eduardo, per què president? L'elegixen, es va presentar vostè, com va ser la història? Bueno, mira, jo vaig entrar en la junta directiva de sí fa molts anys i vaig ser bibliotecari, vaig ser secretari i l'últim president em va designar a mi. Bueno, realment va ser la Junta General, l'Assemblea, que es diu així, l'Assemblea General, va corroborar i fa 8 anys que sóc president. I el que te rondaré, Morena? No, no, jo en l'edat que tinc jo acabo l'any que ve. Don Eduardo, va creixent el número de socis, s'ha estabilitzat, va haver un moment en la situació que estem ara, com està la cosa? La situació... Ara, més encara per lo del cochino, este coronavirus, però en el principi de la crisi va baixar un poc. Però últimament està pujant. O sigui que tornem a tindre, tindrem sobre 1.400 i pico de... És una institució privada? És això, és una institució privada. És totalment, els amos són els socios. Que mane, l'era és meua. Això és, això és la realitat. I si una societat, si una associació, si un organisme, el qualsevol, vol utilitzar les instal·lacions del círcul industrial d'Alcoi, què té que fer? Sempre que ens presenten una petició raonar pel que es va a fer, la junta directiva té que passar per junta directiva. Pot aprovar o no, segons el que sigui. Normalment, per cultura, estem sempre oberts. Hi ha voltes de coses que es cobra, però normalment de moltíssimes se deixen gratuïtament totes les instal·lacions, el saló que vulguin. Vostès són solidaris en la societat en general. Sí, de veres som solidaris i també el poble d'Alcoi ho agraeix molt. I no sols això, mire, realment el nom nostre és Círculo Industrial d'Alcoi, correcte tot. I inclús els que no són socios se la donen, s'enorgullesen de comptar per ahir que en Alcoi hi ha un círcul industrial i porten, quan ve algun foraster, el porten a visitar perquè es pot entrar a visitar. La gent es queda amb la boca oberta de veure el que tenen ací. Llavors, això es va fer en el temps que hi havia una burguesia forta en Alcoi, perquè és de 1868 i des d'entonces hasta ara. Entonces hi havia una burguesia que ja veuré les cases que hi ha per Alcoi. El modernisme que tenim. El modernisme. Així mateix nosaltres tenim molts locals o sales en tipus modernista. No sé si vostè coneix la biblioteca. Vamos, la biblioteca és una preciositat. Està orgullós perquè, a veure, un alcoià enamorat del seu poble, està orgullós, es sent orgullós d'haver passat o passarà la història com un president més del círcul? Des de luego, per mi,
I mon pare, que des de naix, que quasi des de naixer ja era soci igual que meu abuelo. A part d'això, hem tingut la gran sort de celebrar el 150 aniversari senyor president. Quasi res, que diu el paperet, com es sol dir, en el centre neuràlgic de la ciutat, en el carrer Sant Nicolau, en un espai que ara veuran extraordinari, obert a la societat, el Círcul Industrial d'Alcoi. I avui ens acompanya, i és tot un honor, don Eduardo Segura, que és el president. Don Eduardo, moltíssima sort i salut. Gràcies, i l'honor per nosaltres també ha sigut recibir-lo a vostès. Gràcies. Companys, de moment això és tot. Tornem la connexió. Bueno, presidente de esta institución y también abogado, muchas gracias a Paco Navarro con esta información y esta situación que también se está viviendo en esta entidad, en la ciudad de Alcoy.